Avui la lluita contra el deute és la lluita contra el robatori oficial, contra l'expoli de les rendes més altes cap a les rendes més baixes, les classes populars. Es veuen com els grans deutors, els grans creditors a nivell internacional no han de pagar mai els seus deutes, els corruptes acaben sortint impunes i no han de tornar ni un euro, i en canvi les famílies queden condemnades de per vida amb deutes als que no els perdonen ni un sol euro. Es pot dir que avui en dia el deute és una forma contemporània de l'esclavitud, del robatori, de l'expoli. Per tant, hem de lluitar contra el deute il·legítim.